Vist un traje del segle XVIII, envarillat en davanters i esquena, enriquit en pentina or i davantal, elaborats artesanalment en els tallers de les filles de Carmen Esteve, en teixit de seda, en puntetes incrustades. Desfila en un traje de torrentí confeccionat en tafetant marró i realçat en vius a la tonalitat. Passa en un traje de faena confeccionat en tapisseria de cotó i complementat en una brusa, un mocaor i un davantal embrodats en cadeneta. En una levita llarga confeccionada en otomà i pantaló en tafetà, els dos de seda natural. Està complementat en un xopetí llarg, adornat en passamaneries d'argent. Vist un traje del segle XVIII en seda. Està adornat en mantelletes en tul de vidre i brodades en seda. Així la veuen lluint un vestit del segle XVIII en el clàssic dibuix Sant Felip i teixit brocat en rosa i or. Està enriquit en manteletes brodades de cadeneta en tul de cotó. L'acompanya Maria Amparo, que vesteix un traje del segle XVIII en el mateix teixit i dibuix, en este cas, en blau i en argent. El traje està complementat en mantelletes en tul de vidre, brodades també en argent. I així la veuen, lluint un vestit del segle XVIII, adornat en mantelletes brodades en seda, vist un vestit de seda estreta, és un model del segle XVIII, enriquit en mantelletes brodades en seda sobre tul de cotó. Gemma passa en un vestit del segle XVIII, és una reproducció d'un gravat d'època en teixit de cotó i dibuixos estampats. Loreto desfila en un teixit, en un vestit del segle XVIII, està realitzat en seda natural francesa i allà el veuen adornat en mantelletes de puntetes incrustades sobre nipi. És un teixit brocat en blanc i or i està enriquit en mantelletes en tul de vidre, brodades, com veuen, com poden apreciar, en fil d'or. L'acompanya Francisco, que desfila en saragüells, coordinat en xopetí de seda, dibuix Rafael. Desfila en un traje de torrentí, en coordinats en tapisseria de cotó, en tonalitats crues i negres. Ara apreciaran que està entallat en l'esquena, en gris argent, i baix d'un xopetí de seda natural de la mateixa tonalitat i un pantaló torrentí tapeta en negre. Ahí poden apreciar en un traje de torrentí en tafetant, verd, brodat en cadeneta i xopetí que estan coordinats a la tonalitat. Del vestit clàssic del segle XIX, model Amistat, exclusiu de Vives i Marí per a la tenda d'Albaes. Així la tenen, desfila en un vestit clàssic del segle XIX en seda espolina, dibuix alcàsser, és un teixit a mà en els telers de Garín, una joia familiar que en el seu dia
pertangué a sa mare i que avui lluís ella, Blanca.